anem a repassar l'abecedari, l'ordre alfabètic. En classe teníem un xivato, però ara no tenim. Encara que ací a l'esquerra tenim una altra vegada totes les lletres de l'abecedari. Anem a repassar-lo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V baixa, W, X, Y i Z. Es canvien un poquet, se diuen d'una altra manera, però nosaltres ho sabem perquè som mega llestos. Anem a fer ací un exercici en el que aneu a ajudar-me un poquet. Val? Diu l'ordre alfabètic. Observa l'ordre de les lletres en l'abecedari i escriu les que falten en cada sèrie. Si repassem A, B, C, D, E i així ens falta B, C, molt bé, C, D, E. Comprovem? Perfecte. Val. Diu A, B, C, D, E, F, G, H, I. Comprovem? Perfecte. Iuhu! Ho tenim bé. Val. Continuem fins a la L. H, I, J, K, L, M, N, O, P. Comprovem? Perfecte, les coses hem de fer-les espaiet. Vale? A veure, continuem. Fins a aquestes d'ací que són les últimes. Vale. Bé, no passa res. M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V baixa, W, X, Y i Z. X és la que ens faltava. I comprovem i hem fet tota l'activitat perfectament. I ara recorda l'alfabet i ordena el nom dels utensilis de cada professió. Mira, nos dones una pista. De manera que la B és la primera, que és bena, en castellà, xus, s'escriu a l'inrevés, amb B baixa. La metgessa utilitza la bena per embenar. Després, aquesta ja la tenim. Termòmetre o jeringa. Doncs ens fixem així en el xivato i primer M, N, O, P, Q, R, S, T. Termòmetre. Primer escriurem termòmetre. I per últim, jeringa. Jeringa. Fàcil, no? Tachem i tachem. Vale, ara el fuster. El fuster utilitza un martell, la serra i la llima. La llima va primer. Tachem, xis-xas i la col·loquem així. Llima. Això és una paraula polisèmica. Les paraules polisèmiques són les que s'escriuen igual però tenen diferents significats. Sabeu també com es diu una altra cosa que es diu llima, però que no serveix per a llimar, sinó per a menjar i es posa moltes vegades a la paella. Molt bé. Val. Comprovarem. M o S? Mireu, el tenim així al costat. L, M, o sigui que martella va darrere. I ordenem. Això és molt important perquè si hem de buscar en el diccionari coses, hem de saber l'ordre de l'alfabet.
M, N, O, P, Q, R i S. Serra. Molt bé. Perfecte. Bueno, esta es súper fácil. La mecánica utiliza la primera letra del alfabeto, que es la A, alicates. Alicates. Tachem. Tornavís o gat? Doncs anem, mireu, una altra paraula polisèmica, gat. És el gat que s'utilitza, que utilitzen els mecànics, les mecàniques per a pujar el cotxe i canviar una roda, o mirar el que li passa per baix, i un gat de... Molt bé, d'un animal. Alicates, i anem a comprovar. Comencem per la A, B, C, D, E, F, G. Molt bé, gat anirà primer que tornavís, que mireu que cap a darrere va la T. Gat. I tornavís. Xup. Perfecte. Val, el pastisser. Com nosaltres, que moltes vegades estem fent de pastissers, ara que estem així confinats. Val, ens dona una pista, la primera és la batedora, A i B, efectivament. Heu utilitzat aquest tipus de batedora últimament? Jo alguna vegada que una altra, La tenia un poquet oblidada i ara hem tret totes les armes noves de pastisser i pastissera. Batedora. Què més? I ara anem a veure si mànega o corró. Fixeu-vos, corró, que xuli, la iaia meua ho deia. Val. Batedora, A, B, C. Mira, el corró ja el tenim ahí. Comença per C i corró és la següent. Aleshores, es diu corró perquè recorre, Per a fer les pizzas és ideal. O la base d'alguna super tarta coca, que bona. I per últim, la mànega. Ara he vist un muntó de vídeos de fer mànegues caseres. Sabeu com les fan? En un tros de... Esta part de sí que és la més important. Utilitzen un tros de botella, la banda de la botella on s'enrosca el botó, i li posen ahí una bossa i ahí dins posen tot el que siga, fins i tot xurros he vist fer ahí, perquè amb un cútex tallaven un ganivet molt afilat, tallaven la punta de la rosca i feien ahí una estrella per a fer els xurros. Bueno, xics i xiques, ja és tot per avui. Demà un poquet més de València. Besitos.